endavant, William. Seu, sisplau. Gràcies. M'has agafat en un moment de molta feina, però farem forat i parlarem molt, perquè vens recordant en Terenci i ell em parlava sovint de tu. És el nen bufó del director del Tard Express, el cavallet d'Àtila del nostre món intel·lectual. Et confesso que no el puc veure. Detesto la seva necessitat de destruir, la seva crítica arbitrària, aquest derrotisme sistemàtic, com si se les hagués contínuament amb el món, com si no pogués perdonar que algunes persones facin coses que ell no és capaç de fer. Des del seu articlet diari, talla el cap de tots els que no ens podem defensar, però sap guardar-se dels que podrien tornar a la bufetada. L'escepticisme és l'única forma de lucidesa realment vàlida i conseqüent quan la cultura viu d'optimismes reaccionaris. Una frase molt brillant, la que ens faltava, els vençuts. Però m'agradaria saber què t'hi lliga. No entendré mai que puguis trobar lúcid l'Oriolet de Manlleu. Si alguna cosa és un ressentit... És un que diu veritats com una catedral. Però arribava tard, ja m'havia cremat el maleït. Si el que m'acabes d'explicar és cert, William, no hi ha res que impedeixi que aquesta andròmina funcioni. Esperem que tindràs piles de recanvi. I recorda que sóc una gran lectora de novel·les d'Agatha Christie. És a dir? Que tu estàs escrivint una novel·la de lladres i serenos. No hi ha cap crim, és cert. El baró no serà emmetzinat.